Una fàbrica de gasos tòxics al Ripollès. Qui i per què l'ha fet construir? Una gran fàbrica de pólvora al Montseny. Quina és la seva utilitat? Planos i informes de fa 70 anys donen les respostes. Un fons documental rar conservat a l'Arxiu Tarradellas, fet d'expedients, llibres, dibuixos i fotografies. Centenars de fotografies anònimes, sense explicacions, secret de guerra, fotografies mudes d'una història no explicada. Una feina pacient de recerca les ha fet parlar. I ara ens porten cap als vestigis de fàbriques encara dretes. Ara ens diuen com n'havien estat d'ambiciosos els projectes. Ara ens lliuren testimonis d'unes vides que van protagonitzar la reconversió industrial del país. L'estiu del 36 esclata la guerra, i la guerra es fa amb armes, armes que els republicans no tenen. Comença aleshores una aventura sense precedents. D'aquesta aventura en depèn el resultat de moltes batalles. S'improvisa i es treballa per fer material per portar al front. Milers d'homes i dones es mobilitzen. S'improvisa i es treballa, amb èxits i amb fracassos, amb conflictes amb el govern de la República. De la improvisació i de la feina en neixen fàbriques que fan experiments inèdits. Una xarxa immensa de tallers, petits i grans, s'adapten i, forçats per la urgència, aprenen a fer noves eines. Aprenen que allà on es fan pintallavis es poden fer bales. Més de 70 anys separen les dues imatges de Ricard Teixidor. Mateixa posició i mateix indret. La manyeria de la fàbrica de les indústries de guerra on treballava, a la Canya, prop d'Olot. El seu gendre ha fet de pont amb la memòria. Li hem ensenyat unes fotografies per si podia reconèixer algunes instal·lacions de la Canya on ara viuen. Passant fulls ha vist un jove en una posició que li era extremadament familiar. Mirada amb més atenció, la fotografia ha revelat la identitat de Teixidor. Seguir l'itinerari de les fàbriques que van produir material bèl·lic portant sota el braç centenars de reproduccions fotogràfiques sense identificar. Aquest ha estat l'exercici per fer que el passat, de sobte, es faci present. Claro, això és el que feia jo. Sí. Jo i la meva cosina ho feien. Per seguir el fil del record, encara que de vegades no doni fruit. M'agradaria veure'n alguna. O la meva cosina, o la teta. La meva tieta, que era primeta, que l'hauria de seguir de jo. Això és una granada de morter. Això, veu? Veu aquests punts rodons que li deia, tots aquests... Probablement era fet allà. Probablement, dic jo. I és de 81, I aquest continua sent en Vallejo, oi que sí? Sí, em sembla que sí. Amb companys, en Tarradellas. La memòria, tancada durant decennis, potser dona sorpreses. Les que no s'han pogut obrir no s'han obert. Injectaves, esterilitzades, no, això són medicines... Injeccions, agulles de la farmaciola militar. La memòria que cal anar a buscar entre parets gairebé abandonades. Mira, els contraforts. Mira, hi ha marques. El rastre que certifica que som al bon lloc i que es revela centímetre a centímetre. Queda una mica més, mira, encara et queda, Pas a pas, la història de la indústria de guerra a Catalunya pren forma. Un exercici minuciós on el mínim detall pot ser determinant. Veig el que és la llibre. No, és per saber
Aviam si quadrés alguna amb aquestes finestres d'aquí. Una finestra, una porta, pot ser la clau per identificar els vestigis de les instal·lacions de la immensa fàbrica que durant la Guerra Civil es va muntar a Queralbs, al Ripollès, i de la qual avui queda ben poca cosa. La família Coll viu en aquests edificis des dels anys 50. Quan varen venir aquí, aquests lesògenos encara hi eren. Això d'aquí encara hi eren. I llavors aquí, em sembla que aquí hi havia el laboratori. Aquí, això d'aquí, bueno, no era pas enganxat. No, era més cap aquí. Era aquí on hi ha la canal. Feia un pas entremig i llavors cap aquí. Exercici de memòria per Francesc Pous i Francesc Estrada. Tots dos van veure com es muntava la fàbrica. Aquí hi havia el reixa, diguem-ho així. I aquí era un forn de calç, que no sé si va arribar a servir mai. La fàbrica de Queralbs ha de produir gasos tòxics. Es tem que els sublevats ataquin amb armes químiques i es vol estar preparat per la resposta. Aquí es viu una història rocambolesca, farcida de fracassos científics, espionatge i detencions. A partir del 36 es fa una inversió multimilionària per un projecte faraònic. S'amplien i es renoven els edificis de l'antiga Farga per acollir diferents sales de fabricació, gasòmetres, magatzems, galeries subterrànies, serveis sanitaris, oficines i dormitoris. Tot plegat s'estén en una superfície de més de 17.000 metres quadrats. Acabada la guerra, hauria de ser una de les indústries químiques més importants del país. Els uns que sí serà una indústria tan important, els altres que sí d'un enguart que es poti. Bueno, tot allò que passa quan la gent no té uns coneixements autèntics, oi? Ningú sabia aquí si es havien de fer gasos o no es havien de fer gasos. Alguns deien, en prou feines farem la guia, deien. L'Ajuntament de Queralbs no ha previst res de tot això. Un acte de l'octubre del 36 estableix que els terrenys i els edificis de l'antiga Farga són oferts a la Generalitat a fi que hi puguin ser instal·lades colònies escolars i escoles. Els imperatius de la guerra imposen un altre destí. Les fotografies, sense identificar i sense explicacions, i els plànols que permeten reconstruir avui la fàbrica de Queralbs, saber què hi va passar, van estar enterrats durant anys sota les vinyes de la finca de Saint-Martin-les-Vaux, a la Turena francesa. Aquí és on va viure Josep Tarradellas durant l'exili. Amb els expedients de Queralbs, avui a l'arxiu hi ha centenars de documents referits a les indústries de guerra. Obra important, impulsada pel govern de la Generalitat i que és encara força desconeguda, gairebé inèdita. L'episodi que va mobilitzar desenes de milers d'homes i dones i que va reconvertir el teixit industrial del país és una història sorprenent i desconcertant alhora. Arrenca amb el mateix esclat de la guerra. El front necessita ser alimentat amb armes, amb explosius, un material que no sempre es podrà comprar fora. Abans del 19 de juliol del 1936, Catalunya no tenia indústria de guerra. Per iniciativa pròpia, fàbriques i tallers es posaren a fabricar material de guerra. Tothom tenia idees i feia oferiments entusiastes, però tot era desarticulat, ineficient, estèril. Calia encarrilar els esforços, endegar els entusiasmes, donar unitat a l'obra de tots. L'agost del 36, per decret de la Generalitat, es crea la Comissió de la Indústria de Guerra. Josep Tarradellas, que en aquell moment és conseller d'Economia, en serà el president. Va ser un Ministeri de Reconversió Industrial, jo diria que més que un Ministeri de Reconversió Industrial. La comissió creixerà ràpidament en estructura i serveis. En poc temps passarà per diferents seus. El personal que hi treballa és nombrós. Es fan fotografies amb voluntat de constituir un arxiu. Les finestres i les indicacions d'alguns documents faciliten ara la localització de l'edifici, en plena diagonal de Barcelona. Parets nobles per un organisme de 8 membres nomenats per diferents consellers. Un organisme amb poder creixent on hi ha 3 homes clau. El coronel d'artilleria Ricardo Jiménez de la Veraza. Sense ell, res no hauria estat possible. El comandant Miguel Ramírez de Cartagena, responsable de la secció d'aviació.
i Eugenio Vallejo, sindicalista de la CNT, home indispensable per resoldre tots els problemes amb els obrers. Las industrias de guerra se hicieron básicamente con tres patas. Por una parte, el proletariado industrial que estaba afiliado a la CNT, y esta socialmente era importantísima. Si tú no tienes quien trabaje, no va a haber industria de guerra. Después, por otra parte, hay otra pata, que son los que aportan lo que hoy llamaríamos el know-how, la tecnología, y sin los militares profesionales no lo hubieran nunca conseguido. Y la tercera pata la aportaban, pues de alguna manera, la gente proveniente de Esquerra Republicana, que eran esos sectores burgueses, esos sectores profesionales que dotaron de asesoria tècnica al conjunto. Les condicions de treball no són iguals per a tothom, però estar mobilitzat per les indústries de guerra té alguns avantatges. Uns hi van venir allà o hi vam anar allà perquè ho sentien, altres perquè no volien anar al front, altres perquè els solucionava la vida, però la gent complia, per lo que fos. Enxufats ens deien. I hi havia molt de jovent, perquè el que tenia un jovent parent mecànic ja s'ho podia col·locar aquí per anar al front. Aquest entusiasme de dir, no, treballem per la república, no hi era. No hi era, però havien de treballar perquè també necessitaven cèntims per viure, i per tant tots estaven... Aquesta és la meva opinió. Guanyaven 20 euros, que eren molts de cèntims llavors, 20 euros la setmana. A la tarda, el dissabte a la tarda no es treballava, però si volies anar a treballar, que es havia d'embalar o es havia de fer una cosa, que s'hagués d'acabar, llavors ens pagaven doble. La Comissió de la Indústria de Guerra, per començar a actuar, ha de fer un cens industrial. I encara l'any 36 el tèxtil representava el 60% de la producció industrial catalana aproximadament, però al voltant del tèxtil s'havia creat una indústria metal·lúrgica. És en el sector metal·lúrgic i en el químic on més es deixarà sentir l'actuació de la comissió. La maquinista terrestre i marítima, Hispano-Suïssa i Elizalde, juntament amb 14 grans empreses més, són confiscades per la Generalitat el mateix mes d'agost del 36. La comissió no intervé en l'organització de la fàbrica, però sí que encarrega i controla la producció. Bona part d'aquestes empreses, metal·lúrgiques essencialment, es concentren a Barcelona i Rodalia. Entre elles hi ha un gegant de la indústria química. La Cros va ser la primera empresa química catalana i espanyola. Tenia capacitat per a fer el que li encarreguessin. Altres fàbriques, com Pirelli, la Societat Electroquímica de Flix o la Cambra, treballen des d'altres punts del territori. Són únicament la part més visible i més anomenada d'una gran xarxa d'empreses i tallers que contribueixen a l'esforç de guerra. La Canya, prop d'Olot. Una part de la fàbrica ha desaparegut, però queden encara drets alguns edificis que amaguen, intactes, vestigis del passat. La fàbrica de la vostra propietat, la raó social de la qual és papelera del Fluvià, a partir de la data d'avui resta incautada per la Comissió d'Indústries de Guerra. Aquesta no és una confiscació com la Cros o la Pirelli. La fàbrica de la Canya passa a formar part d'una xarxa d'unitats de producció que la Generalitat controla al 100%. És com el sector públic de les indústries de guerra. En total, hi haurà 15 fàbriques. La de la Canya és la número 4. No s'han de donar indicacions a l'enemic, no s'ha d'aclarir mai la situació geogràfica. Per la comissió sempre serà la fàbrica 4. L'objectiu és produir cel·lulosa, però no a partir del cotó, producte car, sinó a partir de l'espart. La cel·lulosa és necessària per produir pólvores i altres explosius. Tot plegat resulta agosarat. Mai a Espanya, diuen aleshores, no s'ha fet cel·lulosa d'espart. De moment no sabíem res, però després van dir que sí, que volien fer una fàbrica de paper i de l'espart que en volien fer trilita, dic bé, de l'espart en havien de fer pólvora de trilita. A la Canya es fan obres de transformació, fan falta operaris i a Teixidor no li és difícil entrar-hi. Vingui quan vulgui, al cap de 10 dies ja vaig ingressar, que vaig ser el segon o el tercer. Aquí hi penjaven les estanalles per agafar i per aquí hi havia d'haver el fornal, per agafar els ferros calents del foc i que hi penjaven després les estanalles. Entre les fotografies observades, la família de Teixidor reconeix les habitacions que no utilitzen el semisoterrani de la casa. Els laboratoris de l'F4, fotografiats durant la guerra com a exemple de l'esforç que es duia a terme, no han desaparegut.
Aquesta fàbrica de la canya es munta a partir de la proposta de Francesc Salsas Serra, responsable de la secció química de la comissió. Estic buscant informació sobre la vida del meu pare. No sabia, per exemple, que el meu pare era un dels directors de les indústries de guerra per la part química. I, esclar, això és un descobriment, evidentment. Francesc Salsas, químic, ha treballat a l'empresa Cros de Lleida. Sota la seva òrbita queden igualment la fàbrica 3, al carrer Niño de Barcelona, a Sant Andreu, encarregada de produir trilita. I la fàbrica 9, al carrer Llull, al Poble Nou, que es dedicarà sobretot a la càrrega de bombes de mà. El personal, que depassa les 100 persones, treballa sense gaires mesures de seguretat. Hi haurà més d'un accident, amb morts i ferits. Moltes de les iniciatives que es prenen en el sector químic surten d'aquí, de l'Escola d'Enginyers Industrials de Barcelona, on des de fa dècades hi ha els millors laboratoris del país. La comissió impulsa ara un laboratori d'experimentació. Va ser creat per ajudar les fàbriques buscant els millors processos de fabricació, analitzant matèries primes abans de fer compres importants. I els químics del laboratori suggereixen treballar a Súria i Cardona. Està diferent, però encara estava aquesta nau. Hi havia uns, què diré jo, com uns dipòsits. Ah, però veus, això sí sembla més. Sí. Això ja ho començo a recordar, jo. Sí. Veus, aquí. I esclar, nosaltres sentíem a parlar d'això, de la fàbrica de guerra, i tots contents, la canalla, fotran canons i escopetes, i ens feia la il·lusió, no? I veníem a veure'l tot sovint. Però llavors, quan ens vam enterar que només era pólvora, vam dir, hosti, això ja ho venen a les botigues, i vam perdre l'interès, ja no ens vam preocupar més. Vam començar amb les proves, i era una pols blanca que nosaltres l'agafàvem i la posàvem un grapat a sobre l'enclusa del taller mecànic i fotíem un cop de martell i bum! Explotava, i amb això jugàvem, no? I és el que ja feien aquí. Armenter Cambronero i la seva esposa recorren les naus de Cal Aranyó, a Cardona. Aquí s'estableix la fàbrica número 10 de la comissió, que de fet consta de 2 emplaçaments destinats, en última instància, a produir matèria primera per a combustibles i explosius. Una instal·lació a Cardona per obtenir clorat potàssic i una altra a Súria per aconseguir brom. Això sobreposat, Això anava fins dalt. Veus, es veuen les finestres. Sí, és aquestes. És aquí. Mentre es fan obres de condicionament de l'imponent edifici, les proves químiques es continuen fent en un annex. Com moltes de les iniciatives de la comissió, tot sembla de difícil execució. Jo tenia 13 anys, llavors, sí. 13 anys. Jo feia d'aprenent de mecànic, i llavors aquí ens deien tot el que et demanaven, bisagres per obrir, tancar portes, tot això ho fèiem nosaltres, cargols per apretar les cubetes perquè no es moguessin. Oh, està tancat això. Ah, no, ja veig que es pot. Hòstia, això poder sí. Això ja fot més cara d'estar aquí, això. Això estava aquí, segur, Ves que es veu l'embigat, veus, l'embigat, el mateix. Hi havia una bomba instal·lada per pujar els líquids. I llavors per baixar el que era clorur i tot això ja per gravetat ja baixava, no? Amb una canaleta ja ho feien baixar. Això estava muntat per fer això. El muntatge de l'F10 a Cal Aranyó va ser laboriós. Al juliol del 38 encara es parlava d'instal·lació provisional. És clar, la gent que ens en recordem són pocs aquí. I d'aquí, em sembla que només sóc jo. Els altres que havien entrevingut una mica ja no hi són. A Cardona no es pot parlar ni d'èxits ni de producció significativa. El mateix es pot dir del que es fa a Súria. La producció de brom va ser mínima. De fet, aquella fàbrica no va deixar de ser un laboratori d'experimentació. Però per la Comissió de la Indústria de Guerra, el fet d'haver aconseguit obtenir brom ja era un èxit. Los trabajos que hizo el laboratorio y los que hicieron las propias fábricas no fueron excelentes
porque, por supuesto, había grandes problemas de personal, había problemas de suministro de materias primas, había problemas de suministro de energía y, por lo tanto, están llenos de imperfecciones. Si algunes instal·lacions són complexes, altres, en canvi, són realment primàries. És el cas de la fàbrica 8, que es fa a l'Hospitalet de Llobregat, al barri de la Torrassa. Primer es dedicava als coets d'il·luminació terrestre i d'aviació, més tard a la fabricació de bombes. Si davant d'algunes imatges de la F8 la paraula fàbrica pot resultar exagerada, altres projectes químics, com el de la fàbrica 2, encarregada d'obtenir pólvora, natamita i metge, compten amb mitjans i efectius molt més importants. Al carrer Parcerissa, encara avui, hi ha naus industrials carregades d'història, en les que pertanyien a la Generalitat i van arribar a treballar prop de 400 persones, però res no va ser fàcil. Ni els immobles ni la maquinària de què disposaven eren suficients per a lograr el fi que perseguien. La pólvora no sortia. Més tard, la producció va tirar endavant i la comissió, amb la voluntat de deixar constància de l'obra que es feia, va dedicar un llibre a detallar l'elaboració de les pólvores sense fum. Un volum que forma part de la col·lecció de publicacions tècniques. Hi ha editats 17 títols. Quan a l'agost del 1938 la fàbrica 2 va deixar de pertànyer a la Generalitat, la comissió descrivia així la situació. La fabricació de pólvora fa un mes i mig que està paralitzada per manca d'un subministre de 40 tones d'àcid. Las materias primas es una cosa que siempre estuvieron en peligro, siempre era como el Guadiana, de repente había, de repente no había. Importar matèries primeres topa amb un seguit de dificultats. La més important és la necessitat de divises. I aquestes divises, si no les proporciona el govern de la República, les indústries de guerra no en podrà tenir mai. Falta d'un projecte comú que havia de ser guanyar la guerra. És a dir, es segueix fent política durant la guerra. Els tallers i les fàbriques continuen treballant com poden, mentre que, en l'àmbit polític, el govern de la República acusa la Generalitat de desbordar el sostre estatutari. En el fons, hi ha un problema permanent de competències, de com organitzar i coordinar la indústria de guerra, sobretot quan el govern central crea també organismes amb la mateixa finalitat. La realitat del front pesa malgrat totes les discrepàncies polítiques. Des del mateix govern central es fan demandes constants a la comissió perquè subministri material de guerra. Con carácter apremiante, remitan a Valencia con mayor prontitud posible. A la mayor brevedad posible se sirva a entregar a este parque 50.000 bombas de mano universal. Con mayor brevedad posible a la Puso recibo su telegrama anunciando salida de 9 camiones cargados con proyectiles. De la base de Serinyena arriben bones notícies sobre el material enviat. No sempre és el cas. El cap d'aviació fa constar per escrit el bon funcionament de les bombes de trilita. No en falla cap, diu. L'aviació, al principi, és un dels 3 eixos d'actuació de la comissió. Des dels primers dies de la guerra, el combustible es presenta com una preocupació. Es demana la fabricació d'una benzina especial per aviació. Aquesta benzina especial per aviació el que ha de fer servir és uns antidetonants que milloren el rendiment del motor, de la potència del motor. La instal·lació de la fàbrica número 1 de la comissió tingué per finalitat el subministre a l'arma d'aviació de l'antidetonant octanol. La maquinària fou posada en condicions i muntada en terrenys de la Unió Espanyola d'Explosivos de Badalona. Unes fotografies amb la notació BAD són l'única informació que ens permetia, i no amb seguretat, entreveure com podia haver estat la fàbrica 1. L'ajuda decisiva en la identificació era un plànol força senzill i un informe descriptiu dels edificis. Al final hem pogut reconstruir l'organització d'uns espais dedicats a fer uns productes dels quals no hi havia referència en la història de la indústria química a Espanya.
problemes de maquinària, tenen problemes d'emplaçament, tenen problemes de direcció i segurament la producció és molt més baixa del que s'esperaria. Ens trobem amb un polvorí d'aviació de les forces aèries de la Guerra Civil, de les forces aèries republicanes. Sembla ser que hi ha dues galeries longitudinals connectades per un passillo central que sí que probablement feia les funcions de refugi. Estem sota el camp d'aviació de Sabadell, un dels camps segurament de referència de l'aviació republicana a Catalunya. Sabadell, juntament amb Reus, serà important tant durant el període en què la Generalitat pot prendre disposicions pel que fa a l'aviació com quan les pren l'Estat. Reus és també la ciutat on es trasllada a partir de l'octubre del 36 l'empresa Construcciones Aeronáuticas Sociedad Anònima, CASA. Getafe, on està instal·lada, queda massa a prop del front. Reus acull les instal·lacions. Es repartiran en diferents edificis públics. Aquesta empresa bàsicament segueix fent el mateix que feia a Madrid, els seus breguets i les seves bombes, i ve amb tot el personal. A Reus es treballarà essencialment amb avions que arriben de la Unió Soviètica desmuntats. Es treballa en el Polikarpov I-16, anomenat Mosca, i sobretot en el muntatge i la posterior fabricació dels elements del Polikarpov I-15, el popular Chato. El Chato és que era únic. Quan despegaven els xatos, nosaltres ens quedàvem bocabatats veient-los pujar amb una espiral cap amunt, amb barrena que en deien vertical cap amunt, i no es cansaven. I amb el motor rus ens trobàvem amb una pega molt gran, que a les 100 hores nosaltres havíem de canviar el motor. I vam fer una sèrie de reformes. Una d'elles va ser el radiador de l'oli, perquè venien sense radiador d'oli de Rússia. Només vaig poder aconseguir, gràcies al meu bon pilot, que un motor arribés a les 214 hores. Els films de propaganda parlen del treball que fan els enginyers i els tècnics i mostren els motors que es fan aquí. Elizalde produirà, entre altres, motors de patent nord-americana, com els que equipaven els Chatos i els Mosques. Però Elizalde fa una producció diversificada. De les seves naus de Barcelona en sortirà una quantitat important de bombes d'aviació de fins a 250 i 500 quilos. Des del principi del conflicte, la Comissió de la Indústria de Guerra fa gestions per instal·lar una fàbrica que pugui satisfer les necessitats del front en matèria de cartutxeria. Al mateix temps, elabora un cens de tallers petits o grans que poden transformar la seva producció. Veiem que les cases que es dediquen a la fabricació de petit material elèctric, bicicletes, articles d'escriptori, capses i tubs de llautó per a la perfumeria, s'adapten d'una manera vertiginosa a les necessitats de la guerra, permetent d'anar ràpidament a la fabricació de cartutxeria. Yo creo que fue un éxito la fabricación de cartuchería, entre otras cosas porque implicaba una red de industrias dedicadas a la cartuchería. Unas hacían la vaina, otras hacían la bala, otras embutían la carga. Els llapisos de llavis de les senyores servien per fer les mateixes maquinàries, les bales, no?, d'alguna forma. Això no n'hi va haver prou. I, per tant, el fonamental és no la reconversió de petita cosa, sinó el muntar noves fàbriques, comprant material adequat per poder-ho fer. I la nova fàbrica de cartutxeria, la important, se situa al carrer Dénia, cantonada amb Avenir, a Barcelona. És la fàbrica número 7. Avui només un tros petit de façana queda com a vestigi del que, a l'hora del balanç, es pot considerar un dels èxits de la Comissió de la Indústria de Guerra. El camí es va fer llarg. Van ser necessaris mesos i mesos perquè tot quedés instal·lat. Aquesta vegada, l'ajuda per identificar les imatges de la fàbrica 7 ve dels planos descriptius de l'edifici del carrer Dénia i d'una relació de les marques de les màquines instal·lades. A les fotografies conservades a l'Arxiu de Poblet no consta cap explicació. Només hi apareix el número de clixé. La cartutxeria es fa bé i a més Catalunya això pot fer-ho, perquè la cartutxeria és fàcil de fer i fàcil d'improvisar. En paral·lel a la fàbrica 7 es crea la fàbrica 12 a Palau-Sacosta, a la carretera de la Jonquera, on avui només queden restes de les naus industrials que poblaven la zona. L'F-12 es fa a partir de l'adaptació de la fàbrica de taps d'ampolla Tapón Corona Ràpid. En algunes pel·lícules de propaganda apareixen seqüències com aquesta que volen demostrar la contribució de la dona a l'esforç de guerra. Avui, aquestes imatges
ja es poden situar al carrer Dénia. Horaris i salaris són problemes habituals per solucionar, però també hi ha d'altres més puntuals, com l'afer de les fleques, per exemple. Els treballadors d'algunes fàbriques se n'absenten per anar a fer cua als forns de pa. La comissió intenta que cada fàbrica tingui una botiga a prop o que reparteixi pa o que, si més no, els treballadors tinguin algun avantatge en el subministrament d'aliments. Teníem un xusco diari, cada persona que treballava allà. Sé perquè de pa tampoc poc n'hi havia. Ens portaven el xusco, que en dèiem, com a soldats. Llet, la llet per si els que estaven a les espoletes i els que tocaven molt la pólvora, jo mateixa, o la trilita que diu l'Eduardo, veníem aquí, que era la Massent, i es donaven... Devien ser botelles, jo no me'n recordo ara. Si eren botelles de llet o com es donaven. Sí que portaven dipòsits. Sí que portaven dipòsits. Moltes de les màquines de les fàbriques 7 i 12 s'han comprat a París. L'encarregat de fer les gestions a França és Francesc Salses, el responsable de la secció química. Però aviat arriben els problemes. Salses ajorna sistemàticament el seu retorn a Barcelona i accepta un càrrec del govern de la República. Va dir el senyor Salses que hi havien anat 2 homes que l'havien maltractat i l'havien amenaçat de portar-lo a Barcelona violentament per assassinar-lo. Francament, fins ara, amb els documents que jo he llegit, no tinc la convicció de que el meu pare havia premeditat la seva instal·lació a França. I, més que tot, em penso que eren les circumstàncies. Poc després, Salses crea una empresa a França i trenca la relació amb la Generalitat. Però la situació no permet entretenir-se en els moments de crisi interna. Hi ha massa feina. L'activitat s'accelera fins al punt que la comissió ha de reaccionar amb notes a la premsa i la ràdio. Resta prohibit a tothom exhibir en fàbriques, tallers, etc. qualsevol rètol o indicació que es tracta d'una indústria dedicada a la fabricació de material de guerra. Poc era cap secret, que treballaves en allà, el que es feia no tothom ho sabia. Hi havia llibertat completa, nosaltres no, ningú ens deia que havia de dir ni res. Nosaltres teníem l'encarregat del taller, no feu gaires comentaris perquè no volen que fem comentaris. Si hi ha un lloc on el secret ha de ser rigorós és, efectivament, a Queralbs, on s'intenta dur a terme el projecte de fàbrica de gasos tòxics. És la Fàbrica 5. El director és Francesc Sánchez Mur, químic, professor d'institut. La Fàbrica 5 representa el primer i únic intent de col·laboració plena amb una fàbrica fora de Catalunya que depèn del govern de la República. El que es vol produir aquí, a Queralbs, ja es produeix a la fàbrica de la Maranyosa, prop de Madrid. La proximitat del front, però, obliga a traslladar-la. El director de la Maranyosa ofereix experiència i personal especialitzat, però el responsable de Queralbs no s'acaba d'entendre amb ell. El senyor Giral contesta que ell no discuteix que nosaltres aconseguiríem la fabricació de gasos, però és molt possible que abans hagi acabat la guerra. En una cosa tothom està d'acord. És competència del govern de la República decidir si cal o no recórrer a la guerra química. Admès això, la comissió vol, sobretot, poder controlar el que es faci a Queralbs. Confia en Sánchez Mur. Era un home bastant decidit, bastant així que sabia molt tractar en el personal. I constantment hi havia camions que portaven materials, matèries primes per treballar cap aquí, molt farratge, perquè aquí baix es veien uns gasòmetres. Hi havia molta feina, perquè d'aquests gasòmetres que n'hi havia 3, doncs a tots s'havia d'anar fent l'instal·lació. Malgrat la magnitud del projecte de Queralbs, Sánchez Mur assumeix també la direcció de la que havia de ser la Fàbrica 6. A la Mambla d'Orís, a pocs quilòmetres de Torelló, es vol muntar també una indústria química que pugui produir gasos tòxics. Avui hi queden vestigis del que van ser altres instal·lacions alienes al pla fet durant la guerra. I és que el projecte d'Orís queda cancel·lat.
En el front polític, la situació no millora. El govern català i el de la República no es posen d'acord sobre si la Generalitat pot controlar les comandes que es fan a les fàbriques de Catalunya. És un problema de poder, si es vol d'alguna manera. És a dir, qui és el que d'alguna manera no solament fa les comandes, sinó organitza la producció directament. I això és el que estava en dubte, si ho feia Catalunya o ho feia la República. Aquí tothom té clar que la guerra serà llarga i que el problema de les matèries primeres s'agreuja. Es pren aleshores la mesura de confiscar tot el coure existent a Catalunya. La Comissió de la Indústria de Guerra, a més, reorganitza els seus serveis i estableix que qualsevol producte que surti de les seves instal·lacions ha d'anar amb el segell oficial. Com que les compres a l'estranger, tant de matèries primeres com de maquinàries, són causa de problemes, es crea una secció d'importació, duanes i trànsit. Els tràmits a la frontera per fer entrar materials són sempre complexos i no es disposa de prou servei. A partir d'ara, la nova oficina s'encarregarà que tot vagi més ràpid. Hi haurà delegació a Portbou i un magatzem a Perpinyà. Per la seva part, el govern de la República també actua i, de mica en mica, centralitza les decisions. El excelentísimo señor ministro de Marina y Aire interesa la requisa de la maquinaria y primeras materias de la fábrica Casa, Reus, y entrega al arma de aviación de todos los efectos requisados. Les empreses que treballen per l'aviació s'atomitzen, una manera d'evitar el risc de bombardeig i de paralització de la indústria. Aquestes empreses es fraccionaran en petits tallarets que planaran tota la geografia de Catalunya. És a dir, aniran des de Castellar del Vallès fins a Ribes, Monistrol, Garriga, Granollers, i els Monjos. Monjos, Sant Fost, Mollet. Vull dir, es desfan en petits tallarets que estaran coordinats i que també fabricaran components del xato, repararan motors Podem parlar gairebé com d'empreses com si fossin subsidiàries, perquè cadascuna fabrica els seus components. Des de la primavera del 37, la Comissió de la Indústria de Guerra ja no pren cap decisió estratègica referida a l'aviació. Fins i tot els aeròdroms escaparan a la seva acció. Es perden espais d'actuació, però se'n poden guanyar d'altres. El curs de la guerra fa que als despatxos de la Diagonal, a la seu de la Comissió, arribin propostes diverses per comprar nou material o fins i tot per produir armes completament noves. Algunes de les fotografies conservades mostren aparells que es podrien situar en aquells moments en l'apartat de tecnologia punta, com aquest. Possiblement es tracti d'un sistema de radiocontrol. En el capítol d'iniciatives proposades per particulars, una crida especialment l'atenció, l'anomenat torpede aeri. José Belmonte, caporal de seguretat, el seu inventor, en una carta a Lluís Companys, escriu: Feia 3 mesos que les dificultats estan resoltes i si l'aparell no està ja en vies d'utilització militar és per motius que no m'explico. Belmonte afirma que la construcció és senzilla i barata i que el projectil pot obtenir una alçària de 2.000 a 4.000 metres segons l'angle de tir. La fabricació d'aquell torpede no va prosperar. La història només ens mostra les imatges dels assajos que es van fer a les costes del Garraf. Santa Coloma de Gramenet, principis del segle XX. Una petita empresa química creix i s'amplia. Mitjans dels anys 30, Enric Sanchís ja té una de les fàbriques més importants del sector gràcies, sobretot, a la producció de determinats colorants tèxtils. Ell mor el 1935. El negoci continua. Iniciat el conflicte, la Comissió de la Indústria de Guerra decideix establir aquí la seva fàbrica número 11. Objectiu: produir, entre altres explosius, fulminat de mercuri, nitrur de plom, pirotècnia militar i fer la càrrega de càpsules, estupins i espoletes. Poca cosa queda avui de l'època d'esplendor quan Enric Sanchís vivia a la casa. El propietari era sogre del responsable de les indústries químiques, Francesc Salses. Fa més de 50 anys que no he vingut aquí. Aquesta és la meva àvia i la meva mare és aquesta que està aquí al darrere.
Les fotografies familiars i les fetes per la Comissió de la Indústria de Guerra tenen alguns elements en comú. Aquesta la tia Rosita. Eduard Soler, veí de tota la vida de la fàbrica i treballador de l'F11, furga en la seva memòria i en la de la seva esposa. Bon dia, què tal? Com estan tots, bé? Molt bé, i vostè? Doncs mira, anar fent. De fer coses d'aquestes premses? Ah, sí, que treballava jo amb una d'aquestes, treballava jo aquí. Aquí estava aquesta. Això eren les espoletes, no, nen? Això eren les espoletes, no? Sí, això era... Sembla l'espoleta de la bala de... Sí, claro. Veus aquesta? Es recorda quan es carregava la... Claro, això és el que feien jo. Sí. Jo i la meva cosina ho feien. Aquí es carregava... Aquí es carregaven una cosa que li deien una mà. Era aquesta mà, no? I eren uns foradets. Allò que porta el piquet de la bala. Això ho carregàvem nosaltres. Aguaita. Per aquí ho veiem si estava plena i tenien que anar corrents. Més que una fàbrica, l'empresa d'Enric Sanchís és tot un complex que acull diferents edificis. L'F11, doncs, pot tenir una producció important i diversificada que comporta un elevat risc de manipulació. Una explosió que va haver era allà. L'explosió d'una nau de cebos, de la bomba de mà. Ha patat tot. Les instal·lacions de la fàbrica 11 a Gramenet del Besòs, que és el nom oficial aleshores, s'amplien al llarg de l'any 37. Els equipaments inclouen, entre altres, menjadors i un dispensari. És la fàbrica que plega més personal i entre totes les seccions arriben pràcticament als 500 efectius. Jo estava d'ajudant de delineant. Quan va vindre que van entrar i va entrar un capità a fer la mana de la indústria, vaig traslladar-me al taller mecànic. Guanyàvem bastant. Sí, guanyava bastant. Jo guanyava bastant. Treballaves, feia feina. En qüestió d'espoletes i tot això treballaves. Aquí, com en totes les fàbriques de la comissió, hi va haver alts i baixos en la producció. Esta sección permaneció paralizada durante 4 meses por falta absoluta de materia prima, llanta de latón, a pesar de haber sido solicitada repetidamente a la Subsecretaría de Armamento. La fàbrica 11 té també tallers subministradors. Moltes de les espoletes que es carreguen a Gramenet del Besòs són fetes a Palafrugell. Allà domina la indústria del suro. L'adaptació serà fàcil. 4 tallers formen el comitè metal·lúrgic, que es revelarà productiu i eficaç. Fèiem aquestes espoletes. Aquí fèiem, ja li dic, però el de dintre d'aquí, Llavors ho havies de posar. Fèiem la dolla i l'havies de posar-la aquí dintre. Llavors, com ho tenies muntat, ja d'aquí ho havies de passar cap aquí amb un company que llavors ella posava una altra peces, que les anaven posant peces. I a l'hora d'enviar-los a Barcelona els enviaven per recader de la Sarfa a les 5 del matí. Els amos del taller estaven allà com un treballador. Estaven allà com un treballador. Que es treballava nit i dia. Si no hi havia llum, no hi podies anar-hi. Hi havia problemes, amb això sí. El comitè metal·lúrgic de Palafrugell apareix entre les cases que rebien la nòmina de la Comissió de la Indústria de Guerra. Les llistes són llargues. La xarxa de centenars de tallers cobria bona part del territori. El que és interessant de la Comissió d'Indústries de Guerra era la capil·laritat que es va produir. I això significava que d'alguna manera hi havia una certa complicitat del conjunt industrial. Complicitat que en gran part venia donada pel fet que la CNT, i concretament els treballadors de la CNT, es havien implicat seriosament en aquest tema. Arenys de Mar. També aquí s'ha optat per reagrupar diferents tallers especialitzats, aquesta vegada en maquinària per al gènere de punt. La nova unitat de producció s'estableix a l'empresa Bàscules Lletjors. Adaptar-se als encàrrecs de la Comissió de la Indústria de Guerra és fàcil. Eren peces que es podien fer a les màquines i no hi havia cap problema amb això. Granades de morter del 81. Teníem uns planos i unes peces de mostra i vam continuar treballant allà. Eren gent que venien d'un ram amb no molta tècnica, però molta pràctica. I això feia que complessin. La gent treballava.
Allà hi faltava una persona que hagués dirigit allò, o un equip, millor, una persona, que sempre és millor un equip que una persona. Un equip bo que hagués regulat tot allò. Home, no estaves massa convençut que anessin bé, tot allò. Que era ben fet, sí. La producció d'armament, aprofitant els recursos disponibles, s'organitza de manera molt fraccionada. Multitud de tallers petits fan només una part mecànica dels enginys encarregats. Únicament se centralitza la càrrega de bombes o l'acoplament final de les peces. És el cas fins i tot del llançagranades LG-1. Suports, cilindres i recanvis es fan a quilòmetres de distància. Alguns tallers, per les seves dimensions, són poc coneguts per l'enemic, però en la mesura que són identificats, com les bàscules lletjors d'Arenys de Mar, es converteixen en objectiu privilegiat dels bombardejos feixistes. I després va haver algun bombardeig, lleuger, no va ser gran cosa. El que aquí tampoc no varen venir mai a bombardejar, Jo no vaig tenir mai por, jo no, perquè jo de peruca no en soc, en res. En res jo no soc peruca, però sé que tenia por la gent. Passaven de llarg els avions, no van tirar mai cap bomba. Al final de la guerra ens van venir a bombardejar i tot, aquest taller. Anaven pel taller, però no van endevinar, van tocar les cases de més amunt. Els teulades eren d'oroita i uns pintors els pintaven clapades de verd i marró per camuflar-los, perquè hi havia la idea que un dia vindrien els avions i ho bombardejarien. Olot, recerca a Can Castanyer. No sé, estic intentant trobar quin any som. Quin any som? 1916, Manila. 1951, això és massa recent, que hi havia nascut jo. Les bales. Són bales, però no de les fabricades durant la Guerra Civil. Matías i Lourdes Castanyer busquen documents que ens puguin interessar. Ens han obert les portes d'una habitació on conserven part de la història de l'empresa i de la família. Podria ser. El 31 podríem trobar els planos aquí. Quin any és això? El 38. És Matilde Escudero Galvez, és la viuda d'en Josep Maria Luisa. El carrer que posaven des de la guerra és el Pi Margall, i aquí posa Caídos por la Pàtria. Surten documents del període de la guerra, però res d'explícit sobre la fabricació de material bèl·lic, tot i que va ser aquí que va acabar concentrada la maquinària metal·lúrgica requisada de diferents tallers d'Olot. El fet que en aquell moment encara hi havia una indústria tèxtil prou potent, diguem-ne, aquests tallers servien una mica com a auxiliar de tota aquesta indústria. La reunió d'aquestes petites empreses donarà lloc a la fàbrica 15. D'aquí en sortirà, entre altres productes, el subfusell Font Bernat. Quan es van reunir tots els caps dels propietaris, aquí va resultar que jo era l'únic que tenia carrera. Van dir, aquest que sigui administrador. I des de llavors vaig ser administrador ja de paraula i de fet per tot arreu, per tot lo de l'Olot. En realitat... Ricard Simón era fill del propietari del taller Can Simón, especialitzat en petit material elèctric. Ells, per les característiques de la maquinària, es van poder adaptar a la producció de bales sense moure's mai de lloc. Ricard Simón, com a administrador de tota la F15, treballava als locals de Can Castanyer, que acabaven de ser ampliats. Hi havia un altillo i el despatx el teníem a dalt. I des de dalt veies el normal d'una fàbrica. Des de dalt veies tota la planta de treballadors. I on cuidava d'anar a Barcelona, d'anar a buscar els pastrinquis, d'anar a buscar subministrament. Jo parlava amb en Vallejo, sempre vaig parlar amb en Vallejo. Per nosaltres era una persona molt compensada, que ens entenia de tot i nosaltres també l'enteníem amb ell. La comissió encarrega feina, però no fixa un objectiu de producció. Més aviat estava una mica desorganitzat, que no hi havia un director general que els fes formar tots, diguéssim. Aquest és aquest, que ja posa aquí, veus? Indústries de Guerra de Catalunya, any 1937. I aquest encara ho posa, veus? Fusil, ametralladora, Olot. Alexandre Cuadrado s'interessa per les armes i col·lecciona tot el que pot. El seu pare, que tenia una empresa de taxis i transport a Camprodon, va treballar als tallers d'Olot. A casa hi va portar la part metàl·lica d'un exemplar de Font Bernat. Ja m'ho recull. Què és això? Ho vaig obrir i va sortir desmuntat, aquestes peces. Engraçades, eren engraçades, van sortir.
I pensava jo, ostres, el meu pare feia armes? Com és el meu pare? La Comissió de la Indústria de Guerra edita un llibre amb totes les fases de fabricació del Font Bernat, totes les característiques tècniques. No, és una arma copiada d'una arma alemana i se'n fan dues versions, una que es construeix a Barcelona i una altra que es fa a Olot, però no és cap invent d'aquí. Li fan alguna modificació no substancial, com modificar, per exemple, la refrigeració, però això és una cosa que no té cap importància. I això sí que ha creat una mica la sensació de que aquí es va fer una cosa pròpia, no? Una cosa local. La producció dels Font Bernat és molt limitada, tot just algun miler. Bé que no hi ha dades precises. És una arma petita, de poca entitat, molt bonica, ben feta, en Mauser per al canó, que aquesta és una altra. Si tens Mauser per al canó, la vida de l'arma és molt curta. Veus això? Això no la feia la mida legal que d'aquí a la punta. Inclús el meu pare diu, quan va haver de marxar, diu, saps què vaig fer? Els vaig deixar més llargs del compte, diu, perquè només poguessin tirar un tir i no funcionessin, diu, perquè me feia mal al cor de fer eines per matar gent. Home, això ell ho deia així, altres li haurien dit sabotatge. Clar, sí. Sí, perquè dius que jo no era el meu, això. La possibilitat que algú interfereixi en la bona producció, a Olot com a tot arreu, es té sempre present. Hi havia el CIM, el Servei d'Informació Militar, que no notaven, però ens vigilaven. A veure si... I un dia es van presentar i van detenir amb un manyà i se'l van emportar. Tinc un diari del meu pare. Quan treballaven al torn, n'hi havia un, no recordo com li deien, era molt fanàtic, i li deien al meu pare, tu, Quadrado, ets un feixista, i un dia et pelarem. I el meu pare llavors va dir, ui, aquests encara pot tenir problemes, sap què? I un diumenge va agafar, va pujar aquí dalt i es va escapar, va passar a França. Salida de Camprodon a las 5 tarde. Qué momentos tan trágicos. Cuadrado passa a l'Espanya franquista. La Comissió de la Indústria de Guerra intervé també en el terreny dels blindats amb aspiració de poder fer un veritable tanc. A Catalunya només hi ha una empresa amb possibilitats de produir alguna cosa en aquest sector, els tallers Benach de Sadurní d'Anoia, segons el nom de l'època, especialitzats en material i vehicles per a obres. Aquí vaig començar a 14 anys. I tot està igual. Tot està igual. Sinó que aquí hi havia les màquines, els torns, però llavors tot anava... I a dalt havia penjat les politxes, tot anaven corretges. Aquesta empresa també tenia, abans de la guerra, un projecte de fer un tractor d'artilleria per oferir-lo a l'exèrcit, que no havia fructificat, però ells tenien aquest projecte i tan aviat arriba la guerra, doncs es recupera. I se li encarrega a l'empresa que construeixi aquest tipus de tractor, que és el que vulgarment la gent coneix pel tanc Sadurní d'Anoia. Aquests ja en teníem 4 quasi acabats, que era per l'arrastre, que darrere anava un ganxo. Veu, aquí es veu, això és una columna de la viga que passava la grua. Carai! No sé si aquestes fotos jo. Aquest. Va ser l'admiració d'Indústries de Guerra a Catalunya, aquest d'allò. Però com que no hi havia planxa blindada, i per fer un d'aquests que érem estat mig any nosaltres. Entràvem per dalt, per aquesta tapa, per aquí s'entrava, que s'obria, i això era per tensar els embragues, i el motor anava darrere. Aquests no van anar mai a la guerra. De blindats se'n faran, i de moltes menes, a l'Hispano-Suïssa, a la Filt o a la Casa Torres. Artefactes impressionants, però, en molts casos, d'efectivitat més que limitada. Un punt de concentració d'aquests vehicles, en espera potser inútil per anar al front, és el magatzem C de la Comissió de la Indústria de Guerra, situat al mateix recinte que la fàbrica 14. És en plena Barcelona, en un lloc que avui ha canviat relativament poc. Bueno, toda esta zona, pues era esto. Todo esto fue volado.
y quedó aquello de allí. Euniciano Martín, professor, ens guia per l'interior de les escoles salesianes de Barcelona a Sarrià. De las oficinas que dice ahí, sí, a la fàbrica. Aquí és on la comissió decideix establir l'F-14, dedicada essencialment a fabricar el mosquetó Mauser. Les instal·lacions de les escoles professionals salesianes van ser àmpliament modificades per la comissió. Es construeixen diferents pavellons que arriben a concentrar més de 200 persones. Just per sota del que ara és un pati s'hi podrien trobar vestigis del gran refugi que es comença a construir a mitjans del 1937. Per la gran dimensió del recinte, per l'activitat que s'hi fa i per la seva situació de fàcil accés, la fàbrica 14 és una de les que la comissió mostra fàcilment a les autoritats de la República. Govern de la Generalitat. En la fàbrica número 14 es reunia els visitants el president Companys, qui, amb vibrants paraules, es dirigia als obrers... És el mateix general Miaja, defensor de Madrid, qui escolta explicacions sobre el mosquetó Mauser. Aquesta va ser una de les produccions reeixides de la comissió. En la fabricació de l'arma, d'origen alemany, hi intervenen més de 20 empreses i tallers que produeixen les diferents peces perquè, finalment, tot sigui muntat a Sarrià. Quan l'F-14 deixa d'estar controlada per la Generalitat, a l'agost del 38, es produeixen entre 150 i 200 mosquetons Mauser per mes. Xifra, diuen, que podria arribar a 750 si el Ministeri facilités determinades peces de forja. El president Company, acompanyat del conseller Tarradellas i dels membres de les indústries de guerra de la Generalitat, ha lliurat als periodistes madrilenys perquè ho facin a mans del general Miaja exemplars de les diverses armes fabricades a Catalunya. I entre aquestes, l'anomenada pistola Escasso, en memòria del líder sindicalista de la CNT. La fabricació dels seus elements estava repartida per molts tallers. Els més importants eren a Terrassa i al carrer Badal de Barcelona. La comissió pot fer actes oficials per difondre, dintre de la discreció necessària, la seva tasca. Lògicament, una cosa són les declaracions de cara enfora, amb un discurs que no deixa entreveure cap derrotisme, i l'altra, els problemes reals que ha d'afrontar. Pel que fa a la producció, el problema de la pólvora no està resolt completament. Es decideix posar-hi remei. Gualba, al peu del Montseny. Sorpresa per a la responsable del càmping Aqua Alba. Els edificis que ara acullen equipaments esportius i socials tenen el seu origen en el que havia de ser una gran fàbrica de pólvora. Tan gran que havia d'assumir una producció que pogués alimentar tots els fronts de la guerra. Acabat el conflicte, es convertiria en una indústria de pau. És la Fàbrica 13. La comissió no és modesta en el projecte. Un conjunt de 20 edificis, alguns de monumentals, es comencen a construir a partir del març del 37. Tot plegat pot semblar desmesurat, per lent, per car, sobretot tenint en compte que s'està en un front de guerra obert. Jo recordo que quan vaig parlar amb el president Tarradellas en l'exili, estic parlant ja del 65, li vaig tocar aquesta qüestió. I ell em va dir una cosa, es tractava de deixar a punt la indústria catalana pel futur, en moments de pau, manés qui manés. I per tant l'esforç inversor era un esforç inversor que s'havia de fer forçosament i que seria aprofitable de cara al futur. Internacional, exponent perillós de tot el que representa... El front necessita material bèl·lic, però també homes. Les indústries de guerra veuen com els seus treballadors són mobilitzats. Teòricament estan alliberats, però les disposicions legals són ambigües. Hi havia mesos que es retrasaven allò arreglar els papers. Deien, ja haurem d'anar a front, però sempre els van arreglar fins a l'últim moment. Es van anar cridant a tots per les quintes i vam haver de marxar. Vam ser pocs, vam marxar. Poder 8 o 10. Només teníem 19 anys. 19 anys. I com vàrem ser fora, llavors van dir això, que en Ballaco havia badat. Però el problema més gran i que determinarà la vida de la comissió és d'ordre polític català. En la primavera del 37 creix una campanya en contra del que s'està fent en les indústries de guerra.
La campanya té un nom i cognom, és el PSUC, que és el Partit Socialista Unificat de Catalunya, i els membres que són del PSUC i també són de la UGT els que la porten a terme. La culminació d'aquestes campanyes es produirà al maig del 37. Els enfrontaments entre els comunistes del PSUC i els del POUM i la CNT trasbalsa la correlació de forces polítiques i socials a Catalunya. La comissió queda completament remodelada. El PSUC i l'UGT en formen part. Comença una segona etapa en la vida de les indústries de guerra. La tensió amb el govern de la República augmenta, la desorganització també. Perquè aquí xoquen projectes polítics absolutament discrepants. La Subsecretaría de Armamento y Municiones, el ministro Prieto, en unas negociaciones con los del PSUC, se le ocurrió todavía montar otro organismo que entendiera de la industria de guerra de Cataluña, que para más INRI le llamaron Comisión de Industrias de Guerra, no de la Generalitat, sinó de Catalunya. A partir del setembre de 37 es dona una situació absolutament kafkiana i paradoxal a Catalunya. Actuen 3 centres de poder, que això es veu clarament que és un caos. El govern central, per decret, es fa càrrec de les indústries que tenen origen privat, tant de les grans fàbriques com dels tallers. El lligam d'aquestes empreses amb la Generalitat queda tallat. Tarradellas, el 7 d'octubre, els adreça una circular on afirma que la comissió es veu obligada a manifestar-vos que aquesta setmana serà la darrera que us farà efectiu l'import de la nòmina del vostre personal. La Comissió de la Indústria de Guerra queda amputada. A partir d'ara només controla les instal·lacions de les 15 fàbriques que són de la seva propietat. El govern de la República i el govern català han estat incapaços d'actuar coordinadament en l'esforç de guerra mentre el front avança. La producció de material bèl·lic se'n ressentirà. La comissió fa un esforç pedagògic i de comunicació. Les fotografies d'aquesta exposició de material produït existien en l'arxiu de Poblet, però no es podia determinar el lloc on s'havia fet. Són els mateixos locals de la seu de la comissió a la Diagonal de Barcelona. Aquestes sales acullen els enginys i la informació que demostra l'abast de l'esforç. Este esfuerzo nos ha permitido enviar, por ejemplo, más de 2 millones de bombas de mano a los frentes, 71.619 bombas de aviación. Hemos fabricado también pistolas, fusiles. A la seu de la comissió, l'activitat baixa. Ja no hi ha reunions quotidianes. A la primavera del 38, però, es fa oficialment un balanç de la situació de les 15 fàbriques de la Generalitat. En aquells moments hi ha problemes greus. La fàbrica de Gualba encara no està acabada del tot. Tarradellas té un enorme interès per accelerar-ne l'entrada en funcionament, tant que ell mateix, amb la seva càmera de cinema, filma les instal·lacions. Invita a visitar-la el subsecretari d'Armament i li assegura que produir pólvora és qüestió de dies. Problemes a la canya. La cel·lulosa a partir de l'espart no s'aconsegueix. La comissió demana un informe elaborat per enginyers. Arribem a la conclusió de que la fàbrica número 4 pateix de defectes inicials massa importants per a trobar-li una solució immediata i brillant. I aquí només vam fer 2 o 3. Com anava tan malament, 2 o 3 vegades fum per donar la sensació que treballàvem per indústries de guerra. Problemes a Caralps. La fàbrica de gasos tòxics no produeix res. La comissió comença a desconfiar seriosament del director de la fàbrica, Sánchez Mur, i de la seva personalitat conflictiva. Envia diversos especialistes perquè dictaminin. Els defectes detallats al tractat de cada instal·lació en particular demostren que el qui les ha projectat i dirigit o no ha vist ni de lluny una fàbrica de gasos o ha fet les coses amb el propòsit deliberat que sortissin malament. Bueno, de proves sí que se'n van fer algunes, perquè nosaltres em recordo que havíem hagut de netejar alguns d'això d'aquests. Ara, si anaven bé o malament, no ho sé. Inclús es va dir que s'havien passat a dir als pagesos d'aquí a l'entorn un dia determinat que es veu que van fer una operació que el fum de les xemeneies havien escampat algun producte que les vaques no pasturessin massa a l'entorn. Un incident complica encara més la situació. Sánchez Mur, el director de la fàbrica, és detingut a la seva casa de Ribes de Freser. Se l'acusa de pertànyer al POM, cosa que ell nega, i de no respectar el secret, ja que té plànols i documentació de l'F5 a casa. Anys més tard declararà que ell havia intentat també posar una denúncia contra membres de la comissió per interferència en el treball. La fàbrica de Caralps, l'F5, serà, en definitiva, un gran fracàs.
Cuando se dan cuenta que eso no va a poder nunca fabricar gases de guerra, pues intentan ver si es posible que por lo menos fabrique perfumes, fabrique agua oxigenada. Tot i que alguns fracassos ja semblen evidents, els projectes no s'abandonen. Per què es va fer fins al final? Hi havia tot un sector dintre de la Generalitat que, bé, no es podia deixar Catalunya, diguem-ne, enfonsada, ni se la podia deixar, podríem dir, sense instruments de cara que es pugui regenerar una mica un cop comencés la pau. No tot són dificultats. Les fàbriques del carrer Dénia i de Palau-sacosta produeixen el que cal. La cartutxeria funciona. En el capítol dels èxits s'hi ha d'afegir la producció de la fàbrica 11 de Gramenet del Besòs. La càrrega d'espoletes i estupins també funciona. Però els esdeveniments polítics es precipiten i les conseqüències són immediates. Finalment, l'enorme fàbrica de Gualba no entrarà en funcionament, tampoc la fàbrica de la canya, i de Queralbs no en sortirà ni el més senzill dels productes. No hi haurà temps. El govern de la República, encapçalat per Negrín, expropia les fàbriques de la Generalitat. És l'agost del 38. El govern català no podrà decidir res sobre producció d'armament. Al final de la guerra està més pròxim. Les tropes feixistes entren a Olot. Res en absolut. No ens volen dir ben res. Només que desmuntéssim allò i que cada màquina és a casa seva. I vàrem començar a treballar perquè, com vàrem parar, teníem primera matèria, teníem peces aislants, teníem de tot per poder tornar a treballar. Quan van entrar els feixistes, doncs van ocupar uns soldats que en deien antigàs. Normalment anaven equipats com els de la República també, amb aquelles caretes, amb aquells pots que portaven de carbó actiu, i aquests senyors van dedicar a desmantellar tota aquesta indústria. Mentre el pas del temps es deixa sentir a la fàbrica de Queralbs, el seu director, Sánchez Mur, viu un munt de peripècies judicials. Detingut a Barcelona, aquesta vegada pels franquistes, és jutjat en Consell de Guerra i condemnat a 20 anys i un dia de reclusió per adhesió a la rebel·lió. Sortirà el 1944 en llibertat condicional. El procés judicial revela que un membre de la comissió, pròxim a Tarradellas, passava informació a l'Espanya Nacional. Els expedients de depuració revelen altres sorpreses, com la del director de la fàbrica de Cardona i membre del laboratori. Uno de los directores del Laboratorio de Química Orgánica, Josep Balcells, en sus declaraciones de depuración manifiesta que era miembro del servicio secreto de Falange, el grupo Charán. En matèria de sorpreses, la més gran ve de l'home clau de la comissió. Vallejo s'acaba fent franquista. Vallejo, després de la guerra, doncs serà cooptat pel franquisme, com altres militants de la CNT. Amb els anys, alguns dels antics edificis de la fàbrica de Queralbs seran rehabilitats pels germans maristes. Curiosament, seran ells els que decidiran el mateix que l'Ajuntament de Queralbs havia decidit l'estiu del 36, abans de l'arribada de la Comissió de la Indústria de Guerra. Allà hi ha d'haver colònies escolars. Aquesta feina, silenciada de milers d'homes i dones, no s'adapta a un balanç habitual. Parlar de bons resultats de producció seria exagerat. La guerra imposa la seva excepcionalitat. Tots van treballar sota el signe de la improvisació i la precarietat, però tots van fer un esforç ingent que va marcar l'economia del país. Èxits i fracassos tenen aquí altres paràmetres. El gran fracàs de la comissió és el gran fracàs de la República, d'alguna manera. En el silenci de l'arxiu, al monestir de Poblet, els papers continuen parlant d'armes i de guerra. En el fons, doncs, de fracàs humà. No tot ha estat explicat. La recerca pot continuar.